Bon dia, ja tenim les primeres ruixades actives al ponent de Mallorca, també interior de Menorca, fins i tot també a punts de l'interior sud d'Eivissa, només a Formentera no hi plou. És cert que de moment són ruixades bastant localitzades, seran així tant avui com també demà, però sí que tant avui cap vespre com també demà cap vespre podrien ser un poquet més intenses, preferentment a l'interior de Mallorca. Ara vos ho comentam tot, però coneguem com ha estat l'estat del cel aquestes darreres hores. Imatges d'ahir, des de Galilea, o també posta de sol des de la costa de Calvià. Avui, de matinada, primeres hores del matí, així començava el dia en el Portitxol, o també a Mom, sortida de sol, també des de Palma, amb algunes ennigulades altes, igual que també al Canada, al nord de Mallorca, fins i tot cap al mitjorn de Mallorca, s'estanyol també aquest cel bastant entelat, que la veritat és que pensaven que avui de matí estaria un poquet més ennigulat, que els núvols serien una miqueta més gruixats. Deixaven passar el sol amb moltes estones i això ha permès que tornem a parlar en aquests moments de temperatures en torn dels 24 a 25 graus, preferentment a l'interior de Mallorca. Ja veus que també estones de cel blau, imatges típiques de primavera, imatge espectacular en aquest cas des de les Pitiuses, el Vedrà al fons de la imatge. Tornem cap a Menorca per veure aquest cel ben entelat i ja les darreres fotografies, en aquest cas, acabarem al Barca, al municipi d'Artà. Bé, coneguem com està el cel ara mateix. Primer de tot, anem fins a Valldemossa. Fa poca estona hi creien les primeres precipitacions. No arribava el litre per metre quadrat. Sí que ja duen 5 litres per metre quadrat, per exemple, a Porles. La temperatura ha baixat fins als 16 graus ara mateix a Valldemossa. I de Valldemossa anirem ja cap a punts de les Pitiuses. Anem a veure com està ara mateix el cel a la Savina. També està bastant entelat, 22 graus, una ruixada que en aquest moment se cap a l'interior sud d'Eivissa, el vent que bufa de gregal, però bufa bastant fluix. Imatges del satèl·lit Meteosat per demostrar com el dematí els núvols que quedaven bastant al sud de les illes anaven pujant, però això sí, eren núvols més aviat prims, però sí que en aquestes, sobretot a la darrera hora, ha començat a créixer les ennigulades, núvols d'evolució, que ja deixen, com comentàvem, aquestes petites ruixades a cada una de les illes, només queda forma entera que no hi plou. Quina és la previsió? Previsió encapçalada en superfície per, en principi, tranquil·litat anticicló, però això sí, encara en les capes mitges i altes de l'atmosfera tenim entre 16 i 17 graus amb negatius. Això es possibilita tant avui com també demà algunes ruixades. Després, a partir de dimarts, sí que ja s'imposa el temps molt més estable. I parlant de la temperatura, perquè encara no s'ha acabat d'imposar aquesta calor que els darrers anys eren típiques de la primavera. De moment, encara tant demà com també dimarts, parlarem de valors un poquet per davall de la mitjana que hauríem de tenir en aquesta època de l'any, però a partir de dimecres i sobretot dijous i divendres ja notarem una clara pujada de la temperatura en dies que se presenten càlids ja a finals de setmana. De moment, anem a conèixer aquest temps d'avui cap vespre, encapçalat per aquestes ruixades, sempre locals, que poden ser un poquet més intenses cap al ponent interior de Mallorca. També el que comentava, encara podria ploure un poc més a punts de l'interior d'Eivissa, també de Menorca, però en principi aquí on pot ploure un poc més seria interior i ponent de Mallorca. Aquesta matinada sí que podria ploure a Menorca, igual que també demà de matí de prest, brusques en conjunt bastant febles, al dematí algunes petites precipitacions, pensant que al cap vespre no plourà, però sí que aquesta pròxima matinada, demà de matí, tindrem algunes petites precipitacions en el cas de les Pitiuses. També podria ploure una miqueta aquesta matinada cap al llevant de Mallorca, amb un dia demà bastant gris, i a partir del migdia i també al cap vespre, interior i nord de Mallorca, atenció amb les ruixades de manera puntual en qualque tempesta màxima s'entona dels 22 a 23 graus, pensant que baixaran la temperatura màxima demà a Mallorca. I demà també un dia marcat per qualque ruixada a l'interior nord amb d'Eivissa en conjunt, però cel, sobretot ennigulat de ennigulats baixos. Pel que fa a la situació marítima encapçalada, encara per moltes àrees de marejol on és inferior al mig metre d'altura, i és que el vent no passarà de força 2 a 3. Dimarts ja se comença a aclarir el temps, començarem a parlar de molta més bonança també d'estabilitat, però
també al migdia, primera hora del cap vespre, a l'interior de Mallorca creixeran núvols, en principi ja sense precipitació, també possibilitat de qualque ruixada cap al ponent de Menorca, cap a l'interior i llevant de Menorca, però en principi sense més conseqüències, que de cada vegada s'imposa l'estabilitat. Estabilitat que es notarà a partir de dimecres, molt de sol, remuntada destacable de temperatura, perquè fins i tot dijous ja podrien tenir entorn dels 27 a 28 graus, igual que també encara podria pujar una miqueta més a la temperatura divendres, però no acabam d'estar segurs perquè el cel tornarà a estar bastant encapotat, possibilitat de qualque petita brusca acompanyada, si arriba a caure, de terra roja. Res més, que vagi bé. Adéu. Endesa.